El públic coreja, el governador mira atentament i atenció, atenció, està tot a punt perquè soni el tret de sortida. A la galeria es fa el silenci. En Pons Pilat és a punt de dir unes paraules als àurigues i llegir l'alineació del dia d'avui. Venen de Alexandria, Messina, Cartago, Xipre, Roma, Turín, Atenes, Frígia i Judea. El circ s'enfonsa quan sent la paraula Judea. En Pons Pilat no acaba d'estar content. Silenci a la graderia. El governador aixeca el mocador. Uns instants de silenci i ha fet una falsa sortida. I ara sí, senyors, mocador a terra. Comença la carrera, la sortida ha estat espectacular. Roma surt el primer, seguit de molt a prop per Cartago. Tots sabem que això a la llarga no acabarà bé per Cartago, senyors. I Messina. Sembla que Corint queda enrere i Atenes té problemes. Roma part a Judea del seu carril i salva el desastre per molt poc. Aquest incident l'ha descol·locat i va entre els darrers. Corint ha aprofitat el moment de la distracció i es posa primer, però Roma va guanyar en posicions. Atenció, sembla que un àuriga vestit de blanc té problemes. El carro perd el control i no! Ha anat a terra! Surten els mecànics i els paramèdics a treure'l del circuit perquè no hi hagi més accidents. Frígia va al segon, seguit de molt a prop per Roma i al fons la resta de participants. Roma ha atrapat Frígia i en un acostament molt perillós fa que perdi també el control del carro. Acaba la primera volta i això no està decidit, amics. Roma s'acosta perillosament al carro de Corint, que va al primer, però sospito que no per massa estona. Ai, moment de perill! Quan els carros en curs estan a punt de col·lisionar amb els mecànics que retiren el carro de l'àuriga blanc. Roma rebassa finalment a Corint, que va seguint per Judea, i al darrere la resta de participants. Corint intenta aprofitar el rebuf de Roma, intenta un avançament per dins, però no li surt bé i ha de canviar l'estratègia. Ahir veiem que Corint torna a rebassar Roma, però en un acostament aquest carro de Corint perd una... Què ha passat? Roma ardú unes rodes especials amb ganivets. Roda griega. Corint cau del cavall i és atropellat per Cartago. Tenim Roma la primera amb Judea i Alexandria molt a prop. Aquesta cursa és espectacular. Mai s'havia vist una carrera així tot l'imperi. Roma i Judea lluiten per la primera posició. Com acabarà aquest enfrontament? Roma ataca Judea, que en apartar-se fa caure Frígia del carro. No puc amb tanta emoció. Els paramèdics han de tornar a actuar a l'inici de la tercera volta. Judea sembla que ha quedat l'última, però va avançar en posicions valentament. Roma va la primera, però la quadriga de cavalls blancs ha decidit no rendir-se i se li posa al costat. Per la banda esquerra s'avancen Atenes i Messines. Jo ja m'he perdut, no em surten els números, no tinc ni fava de qui sigui un primer. Em diuen pel Picanillo que hi ha un tio que s'havia colat, hi havia un carro extra. Sorpresa al circ, acaben de caure Atenes i Messina. En aquests moments tenim 5 quadrigues vives. Roma al capdavant, seguint molt a prop de Judea i Alexandria. Al darrere, Cartago i Frígia. Atenció, estem a punt de veure una cosa espectacular. Roma i Judea, que van els primers, estan atents al seu contrincant i no veuen el carro, tenen un carro accidentant al davant. Un soldat acaba de ser atropellat per Judea. Ostres, estan corrent molt a prop de la paret. Era qüestió de temps que hi hagués un incident com aquest. Ai, mare! Judea s'ha menjat el carro accidentat. Judà Ben-Hur salta per sobre del carro en el que serà el seu final de... No, que puja un altre cop al carro! I love this game! Mai diguis blat, quina carrera més emocionant! No ha perdut la posició i segueix lluitant pel primer lloc en Roma. Seguit molt a prop d'Alexandria, Frígia i Cartago, i comença la 6ª volta. Ja som a prop del final de la carrera, es noten els nervis. El carro de Roma s'acosta al de Judea, que l'esquiva com pot. Els altres 3 quadrigues ja són pràcticament fora de la cursa. Alguna cosa li ha passat a la quadriga de Judea, ha perdut un tros de carro. I comença la 7ª volta. Estic nerviosíssima. No m'atreveixo a dir qui guanya, però què està fent Roma? Senyors, què està fent Roma? Està fuetejant Judea, si segueixen així va entrar en mal. Roma ha perdut el carro i és arrossegat pels cavalls. Alexandria va al darrere i no pot... Això sí que no ho esperàvem, que algú reculli a Roma abans no passin més cavalls per sobre. Judea va tranquil·lament en primer lloc. La graderia s'ha tornat boja. El públic que salta a la pista. S'acaba la carrera i sonen les trompetes! Pot ser que estigui veient l'Ara Paquis al fons? Pot ser!
Pot ser que vegi les termes de gripa i que tingui el cul ja mullat en aigua? Pot ser! Pot ser que estigui veient el panteó antic dedicat al diví August? Pot ser! És Roma? És Roma, Pou! És Roma? És Roma, Pou! És Roma? És Roma, Pou! Roma! Judea s'acaba de declarar victoriosa la més gloriosa carrera de quadrigues que hagi vist mai Judea i tot l'imperi romà.